Tots som una peça clau en aquesta colla. Els marcianitos han emigrat 18 anys fent créixer un grup d'amics. i han viatjat fins a la Terra i s'han quedat entre nosaltres dissimulant. Veuen la tele i mengen torrons i se'n van de vacances. 18 anys creixent junts, 18 anys de somnis compartits. Benidorm i tenen gat i tenen gos, viuen en cases amb ascensor, ploren i riuen com tu i jo, i van al cine i van al futbol. Marcianitos, amos del món, vola la bola que volarà. Marcianitos, 18 anys coronant castells. vola la bola qui s'apomba. Marcianitos, amos del món. Ara que tenim 18 anys, ja no podem parar de créixer. Marcianitos, risos, Aleta! qui s'apomba. Somia com un nen i vine a la diada.